Em plau donar-vos la benvinguda a aquest Fòrum Social de les Economies Transformadores. Un espai de diàleg, un espai de debat, un espai de propostes en el qual ens hi trobem institucions, organitzacions i persones. Un espai que ens ha de permetre posar sobre la taula solucions, propostes, canvis que ens permetin avançar cap a un model plenament sostenible. Un model basat en la solidaritat, un model basat en la responsabilitat i un model basat en l'equitat. És evident que la pandèmia, la Covid-19, ens ha fet replantejar la forma de comunicar-nos. Avui en tenim una prova evident. Ens hem de connectar telemàticament, però també ens ha permès que aquesta connexió sigui molt més inclusiva. Avui ens podem connectar d'una forma ràpida amb tot el món. I això ens transmet el missatge que d'aquesta crisi no en podem sortir sols, no n'hem de sortir sols. D'aquesta pandèmia n'hem de sortir tots alhora. I en aquest sentit, us emplaço a treballar en xarxa, a treballar conjuntament, a trobar respostes col·lectives. Des del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència de la Generalitat, estem compromesos en aquest model, en aquest treball en xarxa, en aquestes respostes col·lectives. I ho hem vingut treballant durant tots aquests dies, agafant el bo i el millor, les bones pràctiques de tots aquells països que ens permeten aportar solucions per al nostre país, que siguin bones per a la ciutadania del nostre país. Per tant, només em resta donar-vos la benvinguda novament a aquest fòrum i emplaçar-vos a la Fira de l'Economia Social i Solidària, que esperem que pugui ser presencial en el mes d'octubre.